Agafa el putxi, eh? Espera, canvi de banda. No, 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 no. No, pues no puja. Espera, puja. Tu puja. ¡Qué guapo! Lo tengo grabado. Están quedando una foto de mundial. ¿Qué fot? Puchi. Buen pis. Això és per les ronquidos. Per les ronquidos aquesta nit, sí o no? Ja te la pujo jo, dona'm, dona'm. Va. Ah, per aquí, pujarà. Deixa, deixa, ara ja pujo jo. Deixa, deixa. Ara ja, ara fet així, ja podem anar al final. Procura, Marc, ai, Puchi. No era aquest lloc, però bueno, està bé, no? Vols, vols que te la pugi jo? No, bueno. Va. Igual. Va. Ara aquí. Fota-li. Deixa'm, descansa, va. Deixa, deixa. Ja pujo jo. És que...